Hola, nens i noies de la llar de Sant Josep. Avui farem un pastís. Es diu el pastís Fabiola. Per fer el pastís necessitarem galetes fullades o hojaldrades, que són una mica més dobles que les galetes normals. Llet. Cacau en pols, ja sigui el que sigui. Mantega. Bueno, mantequilla, millor. I després filets de colors. Per adornar, podeu posar coco, podeu posar tot allò que vulgueu. Primerament ens posarem el davantal i anirem a rentar-nos les mans. Ben netes. Pressionem bé les mans. Per començar agafarem la mantequilla. Agafarem una mica, la que vulgueu. No cal posar un. Si necessitem més, n'hi farem més. Això és per fer la crema de cacau que anirà entre mig de les galetes. ¿Vale? I agafem el cacau. El remenem ben remenat. I crearé i quedarà com una crema de cacau, ¿vale? Si voleu posar una mica de sucre o podeu posar-la amb una mica de canyella, per això tindreu que fer calentau perquè tingui el gustet, o una mica de vainilla, ¿vale? Aleshores el pastís es fa així. Primer tindrem de tindre una mica de cura perquè la galeta es té de sucar, però molt poquet, a la llet. Agafarem la manteca. Perdó, i la posarem. Ficarem una altra. Agafarem la manteca. Ya se nos quedará clavadetes. La mantega també es pot posar amb coco i queda boníssima. Anem fent així, posem la... Aneu de pressa perquè al posar la llet, perquè si no la llet se menja la galeta i se posa molt tova i llavors no es pot ficar la mantega. Quan ja el tindrem quasi tot fet, l'última galeta la posarem al revés. Se suque i la posem al revés. M'he deixat de posar que teníem de posar el que més us agrada. Crema de xocolata. Per a què és? Doncs per fer això. Us costarà potser una miqueteta, però estarà boníssim.
També si pot posar xocolata desfeta, aquella desfer. Podeu posar tot allò que us agradi. Quan ho tingueu tot recobert de xocolata, llavors hi posarem els filets de caramel de colors. Posarem una mica més, no vaig dir ser. Ah. I ja està. Aquest és el nostre pastís Fabiola de xocolata. Que el podeu fer per berenar, per postre, per dinar, per quan vulgueu, o per esmorzar. Adeu. Si el feu, dieu si us ha agradat i podeu enviar fotos a la pàgina de l'escola.